Al llarg de la història, només es coneix una guerra declarada per l'aigua. Va ser fa 4.500 anys, entre dues ciutats sumèries de Mesopotàmia. Però els conflictes per l'aigua han existit des que les societats es van fer sedentàries i agrícoles i s'han manifestat molt sovint entre els usuaris de les aigües corrent amunt i corrent avall de rius. El valencià antic es parlava de lluçans i sobirans. Els que tenien una posició de control en els sobirans i els que estaven aigües avall i depenien dels altres en els lluçans. Els conflictes sempre s'han produït per l'ús que s'hi feia de l'aigua. I els regants es barallaven entre ells quan no hi havia prou per a tots. O contra els amos dels molins, o contra les companyies hidroelèctriques. Qualsevol abús d'una comunitat o qualsevol intent de construir una nova séquia en el Xúquer o en el Túria, de seguida alçava un conflicte que no es resolvia com ara via insults en un plató de televisió o en unes declaracions, sinó es resolia a tirs i la tropa havia de pujar a posar ordre i se mataven. En les èpoques on no hi havia pantans per a embassar aigua, qualsevol intent d'obrir noves séquies d'un riu suposava una pèrdua important d'aigua per als altres usuaris del riu, especialment a l'estiu, quan més falta feia l'aigua per a regar i els rius estaven al límit de la seva capacitat. Jo he conegut de llegir cròniques per treballs, per exemple, de la séquia major de Sagunt i de com anaven la tropa en les escopetes a posar ordre, o d'un aldarull a Sueca al segle passat que en morts, entre suecans i cullerots, perquè uns havien agafat més aigua o havien trencat la mota. En l'època franquista, el repartiment de l'aigua entre els distints territoris de l'Estat no va respondre a les aspiracions de tots. Des de principis del segle XX, els aragonesos reivindicaven una sèrie d'embassaments i d'obres de canalitzacions que els permeteren ampliar els seus regadius. Mai ho han aconseguit i sempre han vist com l'aigua passava de llarg i portava el progrés a altres terres. A diferència de la Comunitat Valenciana, on des de fa dècades l'agricultura aporta a l'economia un percentatge xicotet del producte interior brut, a Aragó i a Castella-La Manxa, l'aigua per a regar els camps suposa una possibilitat de desenvolupament. Per això, els castellans i els aragonesos reivindiquen des de fa dècades un cabal que ho faça possible. A Castella-La Manxa, la situació era fins i tot pitjor que a Aragó. En les seues terres s'arreplegava l'aigua per al canal Tajo Segura, i l'aqueducte travessava 400 quilòmetres castellans i manxecs i deixava molt poca aigua. Suposava una enorme frustració per a les històriques aspiracions de regadiu de les gens d'eixes terres. Pel transbassament Tajo Segura a Almeria, Múrcia i Alacant, la demanda d'aigua no ha deixat de créixer en els últims 20 anys, encara que ja han hagut anys de sequera en l'Alt Tajo. Per a Catalunya, en canvi, van començar a ser importants les consideracions mediambientals i s'hi van esgrimir raons ecològiques per a preservar l'Ebre i el seu delta, alhora que es demanava una gestió de les aigües que en garantira la conservació. El transvasament d'aigua de l'Ebre a terres de la Comunitat Valenciana i Múrcia va ser dissenyat durant la República. Va ser proposat posteriorment pel Partit Socialista l'any 1992 i el Partit Popular s'hi va oposar en el seu dia. Després, va ser el Partit Popular qui el va tornar a proposar quan va arribar al poder l'any 1994. I aleshores, va ser el Partit Socialista qui s'hi va oposar. Lo que vem és que hi ha una situació pendular. Quan el pèndol està en una banda, els que n'hi ha enfront diuen blanc. I al contrari, quan altres estan aquí diuen negre. En arribar al poder el Partit Socialista l'any 2004, el transvasament va ser derogat per un canvi en la política de l'aigua. A la Comunitat Valenciana governava el partit de l'oposició i la derogació no va ser consensuada amb les institucions valencianes. Nuestra comunidad necesitaba el agua del trasvase del Ebro. Está
estaba razonadamente y razonablemente bien articulado en cuanto a los efectos ambientales potenciales, los costes económicos que pudiera conllevar y los efectos positivos sobre la regeneración, no solo de mayores abastecimientos o mayores proporciones de agua para la agricultura, sino también para la resolución de ciertos problemas medioambientales que tenemos en la Comunidad Valenciana, que gracias a ese incremento del agua procedente del Ebro podría hacer que la presión sobre otros recursos, por ejemplo sobre los acuíferos, descendiese y que se pudiera permitir una potencial regeneración con el paso del tiempo, ¿no? Por tanto, lo del Ebro, desde mi punto de vista, es una pieza clave para mantener un cierto equilibrio hídrico. El fet que una decisió tan important sobre un recurs tan necessari com l'aigua no fora consensuat amb els valencians i que, a canvi, el govern de l'Estat, en aquell moment, no plantejara alternatives clares per a resoldre la problemàtica valenciana de l'aigua, va impedir l'única solució possible. Un pacte de govern per damunt dels interessos de partit que donara solucions reals al greu problema de l'aigua a la Comunitat Valenciana. ¿Qué significa la suspensión del trasvase del Ebro? Pues significa principalmente, al margen de los hectómetros cúbicos que estaban destinados en principio a nuestra comunidad, significa un mal ejemplo. Un mal ejemplo porque esto ha destapado mayores guerras del agua, porque fue algo difícilmente consensuable. Trencat el difícil consens al qual s'havia arribat i com un efecte dòmino es van aguditzar en les comunitats autònomes implicades les postures relacionades amb les reivindicacions sobre l'aigua i començaren a exigir un control absolut de l'aigua que discorre pels seus territoris. A poc, algunes comunitats autònomes començaren a construir un discurs nacionalista basat en la reivindicació dels recursos hídrics i considerant que l'aigua que travessava el seu territori havia de ser seua. Van exigir poder gestionar-la d'una manera autònoma i aquest fet va disparar el conflicte institucional per l'aigua entre la Comunitat Valenciana i les comunitats veïnes. En els últims 15 o 20 anys ha hagut una evolució pel que fa a les causes d'enfrontament per l'aigua. En comptes de lluites entre els usuaris, actualment els conflictes de l'aigua s'han fet institucionals i s'estableixen entre diferents zones enfrontades que reclamen l'aigua per al seu desenvolupament. En 100 anys, la població valenciana s'ha duplicat i el consum d'aigua s'ha multiplicat per 60. Va ser en esta situació quan es va encunyar el terme periodístic «guerra de l'aigua». I és una guerra visceral i emotiva, promoguda per interessos partidistes i on, afortunadament, la sang no ha arribat mai al riu. En nuestra comunidad parece que tengamos especiales problemas, tanto con el gobierno central, que es el responsable en la temática del agua, como con otros gobiernos autonómicos que pretenden tener competencias sobre algo que viene definido tanto por la Constitución como por nuestra legislación de aguas, que es competencia exclusiva del Estado. Las guerras del agua, pues, son, están y van a seguir estando. Nosotros creemos, yo creo que todo el organizante lo tiene muy claro, que esto se politizó. El problema es que se está contaminando el agua políticamente de alguna manera y entonces se utiliza el agua para las batallas políticas. La Comunitat Valenciana es nodreix amb una part molt important de l'aigua dels embassaments situats majoritàriament en territoris de Castella-La Mancha. Amb els pantans, com en el transvasament Tajo Segura, els manxecs no han rebut tots els beneficis que esperaven, malgrat que són els que han suportat uns majors costos ambientals i socials. Se'ls han inundat les valls, han perdut sòl fèrtil, s'hi ha accentuat l'èxode rural i les rendes no han augmentat en la proporció que esperaven. A finals dels anys 60, i arran de no rebre els cabals d'aigua que necessitaven de l'aqueducte Tajo Segura, Castella-La Mancha va començar a perforar pous. Els aqüífers subterranis es van convertir en una possibilitat d'accedir a l'aigua amb una relativa facilitat. L'aqüífer de la Mancha Oriental s'estén per les províncies d'Albacete i Conca. La recàrrega es produeix a partir de la infiltració de l'aigua de pluja i la descàrrega natural fluix cap al riu Xúquer i s'afegeix al seu cabal. Actualment, l'aqüífer de la Mancha Oriental alimenta entre 80.000 i 100.000 hectàrees de regadiu a costa d'una sobreexplotació insostenible de les aigües subterrànies.
En 700 años, usando el Júcar, los valencianos, pues en estos momentos estamos regando poco más de 50.000 hectáreas. En los años 70 se empiezan a hacer pozos en Albacete, la llanura manchega, que aquello era una zona llena de lagunas, con el agua, digamos, la capa freática muy alta, se empieza a utilizar mediante pozos, se empiezan a perforar y después de 30 años, no de 700, ya riegan 100.000 hectáreas. Eso ha provocado que se saque más agua en el acuífero de la Mancha Oriental de la recarga natural. Com les aigües superficials i subterrànies estan interconnectades, els bombaments han acabat afectant els cabals dels rius i fins i tot en el Xúquer s'ha notat un descens molt important del volum d'aigua. Eixe ha estat un argument més per a alimentar les guerres de l'aigua. El sistema està muy ajustado, hay un equilibrio muy precario entre recursos y demandas. Si seguimos por el camino que vamos, vamos a una situación de sequía estructural en el Júcar, a que ya no existan sobrantes, a que no se puedan plantear ni trasvases. El Xúquer ja no és el que era. La reducció de les pluges pel canvi climàtic i la sobreexplotació de l'aqüífer de la Manxa Oriental han provocat una situació quasi permanent de sequera. En els últims anys, el llit del riu ha arribat a estar completament sec en algunes zones. Eixa escassesa ha sigut el factor determinant d'un altre front important en la guerra de l'aigua produït pel transvasament Xúquer-Vinalopó. Des de sempre, en algunes zones del Vinalopó hi ha hagut problemes estructurals d'aigua, però des de mitjan segle XX s'ha donat un desenvolupament que ha superat la possibilitat de recursos d'aigua de la zona. La idea del transvasament d'aigua del Xúquer al Vinalopó ve de segles enrere, però no va començar a convertir-se en una possibilitat real fins a la dècada del 1980, quan els regants del Xúquer van començar a acceptar que es fera un transvasament de l'aigua sobrera i que la derivació per a la presa de l'aigua estiguera situada a Cullera. Y en un montón de documentos desde los años 80, cuando se empieza a tomar cuerpo el tema, planteamos que el trasvase se tiene que hacer desde Cullera. Entonces, primero, decíamos que se tenía que hacer desde Cullera y segundo, que sean sobrantes. Els sobrants són les aigües que no són necessàries per a mantindre estable el sistema productiu, social i ecològic de la conca d'un riu. Per exemple, una part molt important de les aigües de rec de la ribera del Xúquer, que per infiltració retornen riu avall, s'han aprofitat com a sobrants per a abastir d'aigua dolça l'Albufera de València i mantindre-la viva. Atenent als interessos dels usuaris del Vinalopó, que demanaven una aigua de qualitat per a regadiu i abastiment, es va plantejar un canvi en la presa del transvasament des d'on estava inicialment previst, a la sud de la Marquesa a Cullera, a Cortes de Pallars. Les estimacions que han fet nosaltres, els estudis que han fet nosaltres, indiquen que l'aigua de la sud de la Marquesa, que necessita una elevació, un bombeo, superior a 800 metres, això fa que el coste només de bombeo de l'aigua des de la sud de la Marquesa fins a l'Alt Vinalopó, el coste energètic sigui de 40 pessetes. Només el que és el coste energètic. És un coste prohibitiu per a regants. És un trasbassament que, francament, pensa que no beneficia a ningú, ni beneficia als usuaris de la conca sedent, en aquest cas del Xúquer, ni beneficia, ni molt menys, als usuaris del Vinalopó, perquè serà un trasbassament que aportarà aigua que no podem pagar. És una inversió que no va a solucionar el problema de la sobreexplotació d'aqüífers que té el Vinalopó. I a banda de tot això està perjudicant i perjudicarà a més d'un milió d'habitants que esperaven rebre aigua des de Cortes de Pallars. Un canvi de transvasament d'aigua de la desembocadura a la capçalera del Xúquer suposa un canvi en la qualitat de les aigües. La de Cortes de Pallars permet veure l'aigua transvasada, i la de la sud de la Marquesa serveix només per a regar perquè està més contaminada. Seguimos defendiendo un trasvase desde Cortes de Pallars, que lo único que defendemos es un trasvase con agua de calidad. Y nos da lo mismo que sea de Cortes, que sea de Cortes 2, que sea de Antella. Nos da lo mismo, lo que queremos es un agua de calidad. Els regants del Xúquer argumenten que si es destina l'aigua del transvasament a l'abastiment urbà i la indústria turística de la costa, podrien quedar-se sense regar en èpoques de sequera, perdre les collites i fins i tot els arbres, perquè la llei d'aigües determina que l'aigua de beure té prioritat sobre la del regadiu. El pacte que estem fent és que vostè se lleva los sobrantes
Y claro, si luego llega un abastecimiento de población que tiene prioridad, puede expropiar el agua, a mí me está dejando una situación de incertidumbre. Ese no es el pacto es con sobrantes exclusivamente. Y en segundo tema hay que hacer unas normas de explotación. ¿Qué es sobrantes? Sobrarnos no sobra todo mucho. El canvi de situació de la presa dels transvasaments va obrir un conflicte per l'aigua. Esta vegada entre els usuaris del Xúquer i els usuaris del Vinalopó. La Generalitat Valenciana i el govern de l'Estat, governades pel Partit Popular, van donar suport a les reivindicacions dels usuaris del Vinalopó per al desenvolupament de les seues comarques. I les obres del transvasament Xúquer-Vinalopó van començar a fer-se des de Cortes de Pallars. Ja començades les obres i per l'inici d'una nova legislatura en la qual va canviar el partit de govern, la nova administració estatal, governada pel Partit Socialista, va aplicar una nova política d'aigües i va considerar necessari fer el transvasament des de la sud de la Marquesa a Cullera. Donde mejor se cumple esas condiciones de que sean caudales sobrantes, o prácticamente en el único sitio donde se cumplen es en Cullera. ¿Por qué? Pues muy sencillo. Los caudales sobrantes, ¿cuáles son? Si en un sistema en el que tengo el embalse de Alarcón, que nunca se ha llenado, el embalse de Contreras, que nunca se ha llenado, el embalse de Tous, que lleva un montón de años y no se ha llenado nunca, y encima tengo permanentes sequías donde falta el agua, un agua que se pueda regular y que se pueda guardar y embalsar para cuando venga la sequía no es un agua que sobra, es un agua que los déficits de las sequías los va disminuyendo. ¿Cuál es el agua sobrante? El agua que se va al mar. El agua que no se puede guardar, que nadie del sistema y de la cuenca puede utilizar, y ese agua se va a ir al mar. Els problemes del Xúquer no se generava el trasbassament Xúquer-Vinalopó. Els problemes del Xúquer fonamentalment se ha generat i se generarà, si no es posa a remei, la sobreexplotació que està patint l'aqüífer de la Manxa Oriental, on s'han reformat més de 100.000 hectàrees de regadiu. S'ha invertit el règim del riu. Abans, l'aqüífer abastia el cabal, però l'extracció d'aigua dels pous fa que ara siga el riu el que ha d'abastir a l'aqüífer. I tots sabem que el tipus de cultiu que es practica en la Manxa Oriental és un cultiu que depèn molt de la percepció de les ajudes de la Comunitat Europea, de la Unió Europea. A Castella-La Manxa, la renda dels agricultors no és directament del benefici dels cultius, sinó de les subvencions de la política agrària comunitària. Els cultius de la Manxa són fonamentalment farratge, dacsa i cereals de primavera, productes que consumeixen una gran quantitat d'aigua. Hi ha un excés de producció d'este tipus d'agricultura a tot Europa. I per evitar baixar els preus i generar una crisi en el sector, estos productes agrícoles estan subvencionats per la Unió Europea, malgrat que això podria suposar un mal ús d'uns recursos naturals tan escassos com l'aigua, el sol, l'energia i els fertilitzants. I no s'adiguen a les condicions naturals del territori on es produeixen. A Castella-La Manxa hi ha 1.000 societats anònimes creades en les dues últimes dècades que exploten 100.000 hectàrees per a obtindre els beneficis de les subvencions europees. Els conflictes per l'aigua apareixen sempre que l'aigua escasseja i dues parts interessades necessiten eixe recurs. Els enfrontaments que es donen entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat Valenciana venen determinats pels interessos que cada un atén. Passa igual amb les distintes responsabilitats i competències que assumixen. Les competències que té atribuïdes el govern de l'Estat l'obliguen a distribuir l'aigua de la manera més equitativa possible en el conjunt del territori nacional i a intentar defendre el dret al desenvolupament de tots els territoris. Tot i això, els territoris que demanen aigua d'un transvasament entren en conflicte amb els territoris que haurien de cedir-la. L'Estat ha optat per una política de control de la demanda d'aigua i pel desalatge de l'aigua de la mar en aquells llocs de la costa on calga dotar el territori d'uns majors recursos. Un difícil equilibri que no ha satisfet a tots. La Generalitat Valenciana tracta d'obtindre la màxima quantitat d'aigua possible per a cobrir el dèficit hídric que els nous usos de l'aigua han creat en els últims 50 anys i respondre al desenvolupament del seu territori recorrent tant als mètodes tradicionals d'obtenció d'aigua per mitjà de transvasaments com a la depuració i la reutilització. I, òbviament, pense que la solució dels problemes de l'aigua en Espanya i concretament en tota la part
de lo que serían les regions mediterranees, pense que no es tancarà hasta que se parle de veritat del problema, i el problema inclueix com a solucions els trasbassaments, en una voluntat de participació, en una voluntat de coordinació i de cooperació entre territoris i entre comunitats autònomes. La llei d'aigües determina la unitat de gestió de rius que passen per distintes comunitats autònomes i també la vertebració d'eixos territoris. En canvi, el conflicte d'interessos entre les comunitats que tracten d'obtindre el màxim control i volum d'aigua ha fet que incloguen en els seus estatuts d'autonomia clàusules que asseguren la sobirania i el control màxim de les aigües que passen pel seu territori. És una posició generalitzada en la majoria dels territoris de la nació que està provocant un procés de patrimonialització de l'aigua per part de les comunitats autònomes. I al final, quan se territorialitzen els debats estos y es Castilla-La Mancha contra Valencia, bueno, pues entonces ya se actúa con sentimientos y se actúa sin cabeza, se actúa sin mirar los números, sin criterios técnicos. Los políticos saben que movilizar el tema del agua mueve sentimientos y moviliza mucho a la gente a favor o en contra de estas ideas. Castilla-La Mancha era una comunidad autónoma que no tenía un sentimiento de comunidad autónoma y en estos momentos yo casi diría que los castellanos manchegos se sienten gracias al tema del agua, que es su gran prioridad, con el trasvase Tajo Segura, todos contra el trasvase Tajo Segura y todos contra el tema del Júcar, tienen casi un sentimiento de comunidad autónoma y una solidaridad en los temas del agua impresionante. El trasvasament Tajo Segura ha estat criticat des dels seus inicis pels castellans a Toledo, argumentant que el projecte regeneracionista de principis del segle passat de dur aigua de l'Espanya humida a l'Espanya seca mai s'ha dut a terme, pel fet que transvasar aigua del Tajo al Segura era transvasar aigua d'una part a una altra de l'Espanya seca. En la redacció del nou Estatut d'Autonomia de Castella-La Mancha, argumentant que la capçalera del Tajo no té aigua suficient per a abastir tants territoris i que es fa a costa de desabastir el propi territori, el de Castella-La Mancha, s'ha proposat acabar el transvasament Tajo-Segura un any després de l'entrada en vigor del nou Estatut. En el caso del trasvase Tajo Segura, ha sido una obra directamente financiada por el Estado, vía presupuesto general del Estado, y son los usuarios, a través del consumo, vía tarifas, quienes resarcen al Estado, a través de esas tarifas, del coste de la obra. Y es una infraestructura esencial, es estratégica, pero no es estratégica para la Comunidad Valenciana solo, es estratégica para el conjunto de este país, para el conjunto de España. ¿Y por qué es estratégica? Porque abastece a más de 2 millones de personas en la comunidad de Murcia y en la comunidad valenciana, porque riega más de 130.000 hectáreas cuando hay agua para poder regar, porque el valor añadido bruto de lo que se riega, etcétera, es elevadísimo, genera más de 60.000 empleos al año. No hay ninguna empresa en España que tenga este volumen de empleo directo generado por una infraestructura como la de la Pasada Segura. A tot este escenari ha vingut a afegir-se un nou protagonista, el ciutadà interessat pel medi ambient, que vol que rius tinguen, a més de l'ús productiu, un ús mediambiental per a gaudir del riu, del paisatge, de l'aigua, com a un patrimoni irrenunciable. I reclama la seva participació activa en la gestió dels recursos hídrics i dels ecosistemes aquàtics. Les alternatives plantejades per cada part en conflicte no sembla que estiguin convencent l'altra part. Caldria, potser, un pacte d'estat per a establir un equilibri hidràulic i un desenvolupament equilibrat de tots els territoris? Per poder posar-se tots d'acord i reconciliar els distints interessos, no caldria donar més protagonisme als tècnics i a una participació ciutadana ben informada i responsable? I el que cal fer és sentar-se, però sentar-se ja, perquè estem davant de problemes que no admeten ningú retras. I parlar de tot, però no per indicacions polítiques o per suposades noves cultures de l'àvia, mermar la possibilitat d'actuar en decisions que poden ser completament viables en termes econòmics, ambientals i socials i solucionar els problemes. L'aigua serà algun dia considerada com un recurs suficientment important com perquè les administracions s'hi asseguen a parlar i deixa de ser un motiu de conflicte?